ja es d'on el tret de sortida a una nova edició del Festival de Jazz de Terrassa. El certamen se celebrarà fins al 2 d'abril i mantindrà la Jazz Cava com a centre neuràlgic amb concerts de club. El concert inaugural l'ha protagonitzat la veterana cantant catalana Laura Simó, que ha presentat el seu darrer treball Afterglow. Més de 700 estudiants de secundària del Vallès fan les proves cangur de matemàtiques al campus Cangur de la UPC de Terrassa, procedents d'una vintena de centres de Rubí, Becarisses, Vila de Cavalls i Terrassa, els alumnes han afrontat uns exercicis que pretenen estimular i motivar l'aprenentatge d'aquesta matèria. Les proves cangur són un model de concurs que s'ha estès a 49 països i ja plega més de 6 milions d'alumnes. La Diputació de Barcelona restaura tres pintures murals de Pere Viver a la Casa Alegre. Amb el pas del temps, l'exposició a la llum i la pols s'havien trencat algunes fibres de la tela i la pintura s'havia clivellat amb aixecaments importants de la capa. Els treballs acabaran a finals d'abril. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. El Festival de Jazz és la banda sonora de Terrassa. Així de clar ho ha definit l'alcalde Jordi Ballart en la inauguració d'una nova edició del certamen. El concert inaugural l'ha protagonitzat la veterana cantant catalana Laura Simó davant una nova jazzcava plena d'un públic expectant. La nova jazz que ha donat el tret de sortida a la 36a edició del Festival de Jazz de Terrassa. El certamen se celebrarà Seria, eh? fins al 2 d'abril i mantindrà la jascava com a de centre neuràlgic sí, amb concerts de club. A més, el Centre Cultural acollirà una de les actuacions estel·lars i el jazz tornarà a omplir les places Vella i Catalunya amb matinals de cap de setmana. L'oferta popular tindrà el seu punt àlgit amb la celebració del Picnic jazz de Vallparadís, que serà el 26 de març. El concert inaugural l'ha protagonitzat la veterana cantant catalana Laura Simó, que ha presentat el seu darrer treball Afterglow, davant un recinte ple de gom a gom. Simó ha interpretat versions al jazz de cançons de James Taylor, Tony Banks i Cindy Lauper, entre d'altres. Abans i en els parlaments, l'alcalde Jordi Ballar ha dit que el festival de jazz és la banda sonora de Terrassa. I si em permeteu l'expressió, en una ciutat de cinema com Terrassa, jo crec que el jazz s'ha convertit en l'autèntica banda sonora de Terrassa, s'ha convertit en aquell fil conductor de, de la nostra aposta de futur, que és una aposta molt local, però també alhora és una aposta molt internacional, una aposta que porta a Terrassa el millor, el bo i millor del jazz a nivell internacional, però que també projecta el bo i el millor del jazz terrassenc cap a fora. Sí que s'ha d'agrair a tota la gent que hi ha darrere. Sabeu que costa molt fer les activitats culturals, costa molt trobar gent que te recolzi, costa molt qui porta les, les caixes per les, per les eines de, del pínic o dels propis concerts, però també costa molt l'ajuda de les institucions públiques que m'acompanyen aquí, però també de les empreses i les institucions privades que fan possible que això que dèiem del poble i per la poble sigui eh, realitat. La programació consta d'una vuitantena de propostes amb noms com el saxotenor Joel Obano, el trompetista i compositor Tom Harrell, el pianista Benny Green i el popular Popa Chubi. De l'escena europea es preveuen les actuacions de Michel Portal, el baixista Bruno Chevillon i la Gypsy Swing Summit. En els tributs, els noms són Antonio Serrano i Luigi Grasso. El festival es tancarà amb el premi Jazz Terrassman que aquest 2017 és per a Pau Casares, en reconeixement a la trajectòria d'aquesta figura capdalt del jazz català. Canviant de tema, més de 700 estudiants del Vallès han fet avui les proves Cangur a la UPC a Terrassa. Escoles i instituts valoren positivament l'experiència perquè activitats com aquesta ajuden a combatre la idea que les matemàtiques són pesades i avorrides. Més de 700 estudiants de secundària del Vallès han fet aquest dijous les proves cangur de matemàtiques al campus de l'UPC a Terrassa. Procedents d'una vintena de centres, de Rubí, Becarisses, Viladecavalls i Terrassa, els alumnes han afrontat uns exercicis que pretenen estimular i motivar l'aprenentatge d'aquesta matèria. Escoles i instituts valoren positivament l'experiència perquè activitats com aquesta ajuden a combatre la idea que les matemàtiques són pesades i avorrides. A banda de fer el temari habitual, fem tallers de matemàtiques, de resolucions de problemes i després al llarg de l'any també organitzem diferents activitats relacionades amb els tallers que organitza el Museu de les Matemàtiques, amb conferències sobre criptografia, sobre geometria, etc. Comencem ja, eh? El full de L'objectiu és aconseguir que gaudeixin mentre resolen els reptes plantejats i és que els problemes es basen més en el raonament i l'enginy que en coneixements específics. Permet doncs, que aquells alumnes més imaginatius, més creatius, que de vegades dintre d'un temari es troben com una mica més cohibits, a l'hora d'expressar la seva imaginació per resoldre problemes et donin sorpreses positives. Els nois i noies participants es preparen a classe per fer aquestes proves, repassant els coneixements de l'assignatura i tenint en compte les característiques de les proves cangur practicant una mica de tot, trigonometria, equacions i, i geometria. El de no utilitzar calculadora i també és aplicar dificultat a la prova. Has de ser, bueno, pensar mentalment. Les proves cangur són un concurs organitzat per la Societat Catalana de Matemàtiques amb la col·laboració del Departament d'Ensenyament. Van néixer a Catalunya l'any 1996, seguint l'exemple francès de cangurú. Aquest model s'ha estès a 49 països i ja plega més de 6 milions d'alumnes. I no deixem les qüestions relacionades amb l'àmbit educatiu. Fer una diagnosi de l'estat de la formació professional a Terrassa. Aquest és, si més no, l'objectiu del document que ha encarregat el Consell de la FP, uns estudis que cada vegada més és una alternativa a tenir en compte pels joves a banda del batxillerat i la universitat. El Consell Local de la Formació Professional ha encarregat fer una diagnosi de l'FP a Terrassa a l'Observatori de la Fundació Barcelona Formació Professional. L'estudi s'iniciarà al maig per disposar de les dades en un any i poder marcar les accions i línies a seguir. El document s'elaborarà amb la participació de tots els agents i amb taules de treball específiques. L'objectiu és conèixer les necessitats reals de totes les parts implicades per millorar la qualitat de la formació i enfortir així la unió entre el món empresarial i l'educatiu. La mesura forma part del pla de treball del Consell per al 2017 i s'ha donat a conèixer aquest dimecres en la reunió del plenari. Aquest estudi ens ha de permetre doncs, que la ciutat s'adapti als temps moderns, que l'empresa també tingui una idea de com de com estan anant els estudis i sobretot la part educativa pugui prendre consciència d'aquelles necessitats que té l'empresa. Durant la sessió de treball també s'ha presentat l'informe anual del 2016. Els membres del Consell destaquen l'alt grau de qualificació de l'FP i que cada vegada més és una alternativa a tenir en compte pels joves. Cada vegada més el jove sap que no només té el batxillerat com a objectiu, que vol dir universitat, sinó que amb pocs elements pot entrar en un espai molt més tècnic i que per tant això li assegura un lloc de treball segurament molt més abans que no ha d'esperar els 22 o 23 o 24 anys per tenir una feina, sinó que amb 18 19 anys ja pot accedir al món laboral i una mica abans amb el món de les pràctiques a través de la formació dual. Fins que el Consell no disposi de les noves dades, les línies de treball passen, entre d'altres, pel treball en xarxa, la difusió de la formació professional i la promoció de la mobilitat internacional, així com facilitar l'orientació i la formació en els centres de treball. Més coses relacionades amb la formació professional perquè l'Escola L'Àgora de Sant Cugat ha obert el torn de visites personalitzades de la FP Dual en imatge i sot de cara al proper curs. El centre ha apostat per la formació dual, una metodologia que combina l'aprenentatge en una empresa amb la formació acadèmica. L'escola Àgora Sant Cugat dona el tret de sortida a les visites personalitzades per a aquells estudiants interessats a cursar algun dels cinc itineraris de formació professional dual en imatge i so que ofereix el centre. En guany, l'escola ha començat a impartir el cicle formatiu de grau mitjà de vídeo, disjoc i lliçó, i el de grau superior de realització de projectes audiovisuals i espectacles. Cugat.cat és un dels col·laboradors de la formació dual de l'Àgora. El centre Sant Cugatenc ha apostat per aquesta formació, una metodologia que combina l'aprenentatge en una empresa amb la formació acadèmica, augmentant la col·laboració entre els centres de formació professional i les companyies en el procés formatiu dels alumnes. És un enfocament, evidentment, pràctic, ...amb una connexió directa amb la, la formació i l'empresa. Amb això oferim també la formació dual. I aquesta formació dual realment és una oportunitat que obre al camp professional als nostres estudiants. L'escola col·labora amb més d'una vintena d'empreses, sis de les quals són de Sant Cugat, per oferir aquest tipus de procés d'aprenentatge que garanteix un mínim de 970 hores d'estada de l'alumne al món laboral amb tots els drets i els deures que això comporta. La gran avantatge de l'Agora és que té un gran ventall d'empreses on ens pot, eh, ficar que són del sector de ràdio, de cine, de televisió, de tots els que vulguem. I a més, si nosaltres coneixem una empresa d'algun amic, d'algun parent, doncs podem contactar amb l'Agora perquè ells vegin de poder afegir-nos a aquesta empresa també. El centre i l'empresa pacten els continguts que l'alumne aprendrà en el centre de treball ajustant-los a les necessitats i perfils del lloc de treball pel qual es forma i que ocuparà en el futur. Una fita que determina la metodologia docent dels professors. Sempre intentem que tot allò que els ensenyem ho puguin posar a la pràctica o puguin ho puguin practicar i, per tant, ho aprenguin no només de manera teòrica, sinó a través d'això, de, de posar-ho en pràctica i, per tant, veure de quins problemes es troben, com solucionar-los i que ells treballin doncs, sobre això, no? sobre els seus propis errors i com, com solventar-los. A més dels cursos actuals, l'Agora oferta els cicles formatius de grau superior en producció de projectes audiovisuals i espectacles, el de so per espectacles audiovisuals i el d'animacions 3D, jocs i entorns interactius. També es poden aprendre altres oficis, oficis tradicionals, com per exemple el de fuster. Com cada any s'ha fet ja el tradicional concurs d'aprenents de fusteria que ha arribat a la setzena edició. El guanyador ha estat el barceloní Josep Ribas. Aquest concurs pren especial importància en un moment en el què el gremi afronta un canvi generacional amb falta d'aprenents. El guanyador de la setzena edició del concurs d'aprenents de fusteria que cada any organitza el Gremi de la Fusta ha estat el barceloní Josep Ribas, seguit per Jordi Artigal en el segon lloc i Carlos Pérez en el tercer. En total hi han participat una vintena de concursants. Ribas fa primer de fusteria i mobles a l'Escola del Treball de Barcelona, confiant en el bon futur del sector. Ens han donat un croquis d'una peça que havíem de fer i tots en la mateixa, per, per tenir totes les mateixes oportunitats i, bueno, Pues era marcar la peça i saber també mirar les, les mesures i, i intentar fer el millor possible. Crec que hi ha futur aquí a la fusta, el més artesanal, i realment m'agradaria dedicar-m'hi a això, així que, en la manera possible, pues, pues, tirar endavant i continuar a formar-me per, bueno, per poder tenir més coneixement de, de fusta teòrica i pràctica. <coughs> Amb aquest concurs, el Gremi de la Fusta de la SECOT vol promocionar els oficis entre el jovent i aposta per estimular les escoles d'aprenents i els propis alumnes perquè es facin bons professionals per nosaltres és essencial i per això fa 16 anys vam crear aquest concurs perquè com que la figura de l'aprenent va pràcticament desaparèixer, llavors què passa? Nosaltres o sigui, necessitem l'aprenent de fusteria perquè és la persona aquella la qual en el taller es forma i va aprenent dels operaris. De bon matí els alumnes han hagut de muntar una peça a partir d'uns plànols. Entre molts altres aspectes, el jurat també ha valorat la forma d'enfocar el problema i les maneres de realitzar el treball. El sector de la fusteria afronta un canvi generacional i a la falta d'aprenents també s'hi suma la falta d'oficials que coneguin tot el procés de producció i tractament de la fusta. També volen dignificar els oficis que habitualment desperten poc interès entre els joves. La cooperativa Taixidós s'integrarà a FUPAR. Aquesta operació permetrà fer front al deute que acumulava la cooperativa i, sobretot, garantir la continuïtat dels 24 usuaris i 11 professionals. Teixidor seguirà mantenint, doncs, la responsabilitat social de l'empresa. La Fundació President Amat Romens Fobar ha fet una oferta vinculant per comprar teixidors. La cooperativa acaba de presentar voluntàriament un concurs de creditors per poder fer front als deutes i a la situació econòmica de l'entitat. L'oferta de FUPAR garanteix la continuïtat de teixidors amb els seus 24 usuaris i 11 professionals. Així, teixidors passarà a formar part d'una nova secció de la Fundació de l'Antiga Caixa Terrassa. Tant la intenció de Fopar com la de Teixidors és donar continuïtat al projecte de cooperativa tèxtil. Teixidors es lamenta de la complexitat per tirar endavant el seu projecte amb la dràstica reducció dels ajuts de la Generalitat. L'augment de les vendes dels dos últims anys i la facturació de gairebé un milió d'euros anuals no han estat suficients per a la continuïtat de la cooperativa que aposta per la qualitat i la producció artesanal dels seus productes. I tot mantenint la responsabilitat social de l'empresa amb feina per a 24 persones de caràcter característiques especials. Per garantir la continuïtat de teixidors, la cooperativa es va decantar perquè fos una empresa del mateix sector i de la ciutat, de manera que FUPA reuneix els principals requisits. Per la seva banda, la Fundació, que no ha fet declaracions, hi treballen unes 350 persones en les diferents seccions de producció de papereria, manteniment, jardineria i neteja de vehicles, entre d'altres activitats. Al Víter, l'associació Bici Terrassa Club ha fet un pas important per a la difusió de l'anella verda. A la seva pàgina web ha publicat sis rutes que passen per camins segurs i autoritzats. Les mostrarà, a més, en unes sortides mensuals. La primera serà aquest diumenge. L'associació Bici Terrassa Club ha elaborat sis rutes que transcorren per l'anella verda. Després d'uns anys de treball i de demanar permisos tant a l'Ajuntament com als propietaris de les finques per on passen els camins, el Viter ha publicat a la seva web uns itineraris que anirà descobrint amb sortides mensuals. Totes passen per llocs històrics o d'interès, per indrets amb bones panoràmiques i adaptades a un públic familiar. La primera sortida serà aquest diumenge amb la ruta al camí dels monjos i les masies del sud. És un recorregut de 12 quilòmetres amb poc desnivell que es pot fer en un matí i que no exigeix una preparació física especial. Passarem per aquí per l'antic Camí Monjos i les Masies del Sud. per tant, veurem totes les masies que hi ha a costat del cementiri, Can Torreia, veurem a Can Parellada, Can Fonollet a les fonts, eh, Can, Can Guitar de la Riera, eh, prop de la Riera del Palau, i Tornada. Eh. Amb la publicació d'aquests itineraris, el Víter vol facilitar als ciclistes el recorregut per l'anella verda, passant per llocs autoritzats i accessibles. Eh, que no hi hagi dubtes de passar a evitar doncs, camins no autoritzats o corriols, eh, que fan malbé doncs, la, els boscos. No? Per tant, sempre volem canalitzar aquestes rutes per camins on s'hi pot passar, eh, sense problema. No? I, I per això doncs, hem pogut marcar-ho bé. Facilitar també la, la sortida de la ciutat, o si sigui, mostrar les portes de l'anella verda, perquè és veritat que de vegades tenim doncs, obstacles, eh, les autopistes o la via de tren o altres que ens que ens impedeixen doncs, mostrar per on sortir i que sigui fàcil tot el recorregut, veure don's llocs on ens pugui practicar sense problemes. Tant a la web com als díptics que difondrà el Better posa èmfasi en la importància de tenir respecte per l'entorn i sobretot de no malmetre les finques agroforestals. La resta de rutes amb sortida sempre des de la plaça de la bicicleta passen per les masies de Torre Bonica, les paperoles del Llac Petit, Campalet de Vista Alegre i les Martines, i Can Candi, la font del Joanot. I aquest dimecres ha participat en el dinar Tertúlia del restaurant La Trobada de Terrassa el periodista Carles Solà. Solà, que és fundador de la plataforma Stop Mare no Mortum, ha explicat el tracte que Europa està tenint amb els refugiats. Ha dit que la mobilització per ajudar-los ara faci un pas més. L'article 14 de la Declaració Universal dels Drets Humans diu que en cas de persecució tota persona té dret a cercar asil en altres països i a gaudir-ne en qualsevol país. Els principis fonamentals de la construcció d'Europa estan en entredit actualment. El periodista Carles Solà ha participat aquest dimecres en el dinar Tertúlia de la trobada al restaurant del Temps per parlar d'immigració i del tracte que estan rebent els refugiats. I en aquest context ens arriben centenars de milers de persones demanant només una cosa, poder ser acollits mentre al seu país hi ha una guerra per no morir allà. Solà és un dels fundadors de la plataforma Stop Mare Mortum, una de les moltes accions que el comprometen en aquest tema. Reconeix que una part de la societat s'ha mobilitzat i organitzat per intentar canviar les polítiques dels seus governs. Ara, però, diu que cal fer un pas més. Hem de ser molt, molt responsables a l'hora de saber a qui votem i a quines polítiques hi ha al darrere de qui votem. Perquè mentre eh, portem els governs eh, mandataris com els que ara tenim, doncs no ens estranyi després que l'acollida, per exemple, a nivell de l'estat espanyol sigui tan migrada. Aquesta xerrada és l'acte central d'una campanya endegada per una trentena de comerços locals adherits a la xarxa Conec Terrassa. Del 6 al 31 de març es venen butlletes a 3 euros per participar en un sorteig. Tot el recaptat es destinarà a casa nostra, casa vostra. Quatre equips terrassencs aspiren a fer-se amb la Copa del Rei i de la Reina d'hoquei sobre herba. Club Egara i Atlètic, els representants masculins, s'enfronten al Club de Campo i al tenis, als quarts de final. En categoria femenina, Agara i Club Deportiu Terrassa es veuran les cares amb Júnior i Reial Societat en primera ronda. Aquest divendres arrenca les instal·lacions del júnior de Sant Cugat la Copa del Rei i de la Reina d'Uquillerba. Quatre equips terrassencs hi prenen part en l'objectiu d'agafar el relleu del Polo i del Club de Campo, guanyadors de la passada edició en categoria masculina i femenina respectivament. L'equip masculí del Club Egara obrirà l'eliminatòria de quarts de final a les 12 del migdia. Els de Ciso tenen, sens dubte, el partit més complicat d'aquesta primera ronda, ja que es veuen les cares amb el Club de Campo. L'Atlètic jugarà a les dues de la tarda contra la gran revelació de la Lliga, el tenis de Santander, equip a qui només va superar per 2 a 1 a la competició regular. El Polo s'enfrontarà al Futbol Club Barcelona. El vigent campió surt de nou com a favorit al títol, tot i que s'haurà de veure com afronta aquesta i la resta de competicions sense Xavi el davanter Garenc espera el que queda de temporada per una lesió a l'espatlla dreta. L'altra eliminatòria de quarts la disputaran el júnior i el complutense. En categoria femenina, els dos representants locals són la Gara i el Club Deportiu Terrassa cap dels dos tindrà una eliminatòria fàcil als quarts de final. L'equip d'Andrew Wilson té com a rival l'anfitrió, el júnior, subcampió l'any passat, i un dels favorits a guanyar el títol. El partit es jugarà a les dues de la tarda. A les quatre ho farà el Club Deportiu Terrassa davant la Reial Societat, un duel que es preveu molt equilibrat entre dos equips separats per un punt a la Lliga. Polo Jolaceta i el derbi madeleny entre el Complutense i el Club de Campo completen els quarts de final. Dissabte tindran lloc les semifinals mentre que diumenge es disputaran les dues finals, a les 11 del matí la masculina i a la 1 de la tarda la femenina. Quatre fotografies han resultat les guanyadores del tercer concurs d'Instagram de la Vallès Drag Race 2017, la prova disputada el passat 19 de febrer. Tots els premiats han rebut diferents lots de productes. Es van presentar al concurs d'instantànies fotogràfiques més d'un centenar de fotografies. Aquesta cursa... Aquest dimecres a la tarda s'han lliurat els premis del tercer concurs d'Instagram de la Vallès Drag Race. Ha estat a la seu del Centre Excursionista de Terrassa, organitzadora de la competició disputada el passat 19 de febrer. Al concurs es van presentar un total de 122 fotografies, de les quals 4 n'han estat les guanyadores. La Gadenga i Tormatilla, que va participar a la cursa de 24 quilòmetres amb sortida des de Mura, ha estat un dels premiats per aquesta instantània, en la qual surten altres corredors mentre ell completava el recorregut. Antoni Agüero, amb una fotografia on es veu una participant amb la muntanya de Montserrat de Fons i Anna Argemí, amb una de gran bellesa paisatgística, també han rebut el seu premi. Durant l'acte també s'ha reconegut un recull de fotografies de la prova obra del també terrassenc Francesc Xavier Vilamanyà. Els guanyadors han rebut diferents lots de productes que incluïen sopars, entrades a spa, visites guiades pel patrimoni arquitectònic de Terrassa i inscripcions per a la Vallès Drag Race del 2018. El passat cap de setmana, el pavelló municipal de la Maurina va acollir la quarta edició del trofeu de patinatge artístic Ciutat de Terrassa. La competició, que va plegar un nombre important d'espectadors, va reunir més de 350 patinadores. Les del club anfitrió, el club Patí Ciutat de Terrassa, van obtenir un total d'11 podis. Destaquen les primeres posicions de Lídia Prieto en categoria mini, de Nora García en iniciació E, d'Aitana López en infantil i de Júlia Linares en cadet. Al marge de la representació local van participar patinadores del Santa Eulària de Ronçana, del Parets, del Sant Fost, del Sabadell, del Sant Quirze, del Lliçà de Vall, de l'Argentona, de l'Igualada, del Palau de la Berneda, del Molins de Rei i de l'Ametlla del Vallès. La Diputació de Barcelona ha començat la segona fase de restauració de tres pintures de Pere Viver, que es troben a l'entrada de la Casa Alegre de Sagrera a Terrassa. Els quadres, que s'havien malmès per la llum i la pols, estan llestos per la fira modernista. No, darrere, dono... Fa uns dies va començar la segona fase de la restauració de les pintures de Pere Viver del Hall de la Casa Alegre. La primera fase es va fer fa tot just un any i va consistir en tots els treballs de diagnosi i planificació i la restauració d'una de les pintures, la que tenia més risc de despreniment de la capa pictòrica. Ara se'n restauren dues més. Formen part del conjunt de sis plafons pintats a l'oli i adherits directament a la paret durant la reforma de la casa de l'any 1913. Amb el pas del temps, l'exposició a la llum i la pols s'havien tractat algunes fibres a la tela i la pintura s'havia clivellat amb aixecaments importants a la capa. Està molt influenciat per aquest paisatgisme bucòlic, aquesta mena de, com de romanticisme nostàlgic, aquest simbolisme, que això ho veiem en les seves pintures de cavallet, eh, en les, els, amb els seus quadres, però aquest fet s'agreuja bastant, s'incrementa quan passa del suport de, del, del petit format al gran format, eh, quan parla, passa a la pintura, a la pintura decorativa. Els treballs als que participen una restauradora contractada i tres alumnes en pràctiques acabaran a finals d'abril i estaran a punt per la Fira Modernista. S'han fet gràcies al programa de conservació i restauració de la xarxa de museus locals de l'Oficina de Patrimoni Cultural de la Diputació de Barcelona. Té eh, un problema de, amb un ambient sec, i en aquest cas, tot i que paradoxalment, és una casa humida, perquè ho estem notant, però l'ambient sec produït per l'escalfor directe d'una font de llum al llarg de, doncs, de diferents anys va provocar que hi hagués una sèrie de contraccions i dilatacions de la pintura, això fa com uns clivellats, uns cracalats. En els altres tres plafons no s'intervé de moment perquè estan en bon estat de conservació. La restauració de les pintures de Pere Viver coincideix amb el centenari de la seva mort l'any 1917. Eloi Falguera ha guanyat el Premi Recull de Teatre amb l'obra El Traspàs. El text ambientat a l'Alt Empordà té com a punt de partida l'exili a França del president Companys i reflexiona sobre l'honradesa dels càrrecs públics. Falguera voldria portar l'obra als escenaris i estrenar-la a la nostra ciutat. L'escriptor i director teatral terrassenc Eloi Falguera ha guanyat l'edició d'enguany del Premi Recull de Teatre per la seva obra El Traspàs. El text, ambientat a Agullana, a l'Alt Empordà, té com a punt de partida l'exili a França del president Lluís Companys. I es situa al febrer del 1939, és a dir, ja a les acaballes absolutes de la Guerra Civil, quan les tropes de Franco han passat ja a Girona i en aquest mas aïllat, Eh, enmig d'una zona boscosa, es troba el president Companys, amb el president Basc i gairebé tot el seu govern, eh, el govern de la Generalitat. No? Curiosament, en aquest mas eh, també hi ha eh, tot un conjunt d'obres eh, de l'art català de primer nivell, és a dir, retaules gòtics eh, i restes arqueològiques d'Empúries però són peces de gran molt gran valor, no? Aquestes peces van quedar sota la custòdia de només dos funcionaris de la Generalitat, però malgrat la precarietat d'aquelles condicions de seguretat, les obres d'art es van poder conservar. A propòsit d'això, en el rei de fons de l'obra hi ha una profunda reflexió sobre l'honradesa dels càrrecs públics. L'autor s'interpel·la sobre com haurien actuat els protagonistes en l'actualitat i es mostra preocupat per la frivolització que sovint es fa de la corrupció en els nostres temps. Hi ha una, un tema que a mi doncs, m'esgarrifa bastant i és amb la normalitat en què tots plegats hem assumit que els nostres càrrecs públics o que les persones que tenen càrrecs de molta responsabilitat en aquest país doncs, eh, accepten el joc de la corrupció, accepten el joc doncs, del tràfic d'influències. A resultes de guanyar el Premi Recull, l'obra serà publicada properament. Eloi Falguera voldria traslladar-la als escenaris i estrenar-la a la nostra ciutat. Els Premis Recull, en les seves diverses categories, tenen com a objectiu descobrir i promocionar els nous autors. Al llarg de les seves 53 edicions s'ha guardonat un bon reguitzell d'escriptors desconeguts que, amb els anys, han assolit un gran prestigi. Aquest fet suposa, segons Falguera, un repte i una responsabilitat afegida. Doncs bé, amb aquesta informació tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Bona tarda.